continuació parlarem del fang, matèria primera necessària per poder fer les rajoles. Esplugues és una zona molt privilegiada perquè els seus sòls són argilosos, calcaris i també té abundància d'aigua. Això ha fet que històricament, tradicionalment, sigui una zona productora de ceràmica. La manera d'aconseguir aquest fang comença, primer de tot, amb l'extracció de la terra. És a dir, en el cas d'esplugues, faríem aquí l'extracció. En segon lloc, un cop tenim aquesta terra que es coneix com terra bruta, aniríem a l'era i l'escamparíem tota aquesta terra per l'era. Un cop escampada tota aquesta terra, el següent pas seria, amb una bístia i un porró, anar pisonant tota aquesta terra. I per què s'ha de fer així? Perquè la terra argilosa tindrà pedretes. Llavors haurem de pisonar tot molt bé perquè la terra argilosa quedi molt fineta, pràcticament com si fos sorra, i per altra banda ens facilitarà per poder treure aquestes pedres. El següent pas és posar aquesta terra, que encara li diem bruta, dins un tipus de safaretjos com aquest que estem veient aquí. El que es busca fer amb la terra aquí dins és mullar-la i separar-la d'aquella brutícia que poden ser fulles, plomes, etc. Perquè la terra, poquet a poquet, anirà agafant pes, s'anirà cap al fons i aquest tipus de brutícia es quedarà a la part de dalt, a la superfície. D'aquesta manera serà molt més fàcil netejar-lo. Un cop netejada, la passarem a un altre espai que es coneix com el podridor. En el podridor, la terra ja està banyada, ja tenim el fang, però es deixarà encara un bon temps allà perquè com més temps estigui, més propietats agafarà, com per exemple major elasticitat, etc. Per tant, l'últim pas abans de començar a manipular el fang serà deixar-lo en aquest podridor.